Bueno, Joan, ara ho parlem amb el Xemi. Quin bon ambient que hi ha al vestidor, no? Com se noten les victòries, no? Sí, home, està clar que aquestes victòries han ajudat a pujar els ànims, encara que estàvem bé abans, però falta bé aquest puntet d'aconseguir els 3 punts cada cap de setmana. Què ha canviat en el nou any, Joan? Només les victòries? És a dir, l'efectivitat de l'equip, sobretot? Bueno, està clar que es nota que els gols, està entrant la pilota, que és important, bueno, bàsicament és el més important, i sí, això, perquè realment entrenaments i tot això és el mateix. També ajuda que hi ha gent que s'està recuperant de les lesions i això ajuda molt els entrenos, la competitivitat i ajuda a millorar la gent. Hi ha tanta competència que l'altre dia tu ni convocat, per exemple, no? Com ho portes, això, Joan? Bueno, si toca, són decisions del míster i així que treballant perquè no torni a passar. Això vol dir que hi ha una competència ferotge, si tothom està en condicions? Sí, està clar que hi ha gent de molta qualitat, amb molt nivell i que s'ha de lluitar per anar convocat. Joan, vau acabar la primera volta amb 30 punts. L'objectiu és jugar a la promoció d'ascens. Has fet càlculs del que us fa falta a la segona volta per aconseguir l'objectiu? Sí, jo penso que són bons números per aconseguir fer play-off, però clar, no podem afluixar res. Hem de continuar igual o millor aquesta segona volta. Passa gairebé tot per guanyar, assegurar els partits de casa, sobretot? Sí, és bastant important. Pensa que ens quedem, crec que 8 partits a casa. Si sumem els 3 punts a casa són 24 punts, més algunes victòries, algun empat a fora, ja estaria pràcticament els 30 i alguns punts per fer play-off. Joan, jugueu diumenge al camp de la Nucía, que segurament és l'únic equip que ha estat superior a vosaltres en aquesta primera volta del campionat. Especialment ganes de revenja pel partit de diumenge? Sí, està clar, i a més allí al seu camp no ha guanyat cap equip, crec, i seria un pas important per nosaltres també aconseguir la victòria allí en un camp d'aquestos difícils. Reconeixes que hi ha especial motivació, Sí, molta. De qualsevol manera va demostrar-se un equip complicat, amb gent veterana, tot i que els pot passar factura el fet que juguen avui. Sí, però bueno, ja crec que tenen bastants dies de recuperació, perquè juguem diumenge, que no és com nosaltres contra l'Espanyol, que vam tindre només 2 dies de recuperació, però sí que pot afectar una mica.